que és evident que el problema del piròman no anirà a millor sense que fem alguna cosa. No desapareixerà un bon dia i, per tant, el que cal és actuar. I més enllà de pancartes, reunions i fotos, cal que Sant Adrià per fi tingui una petita, ni que sigui incipient, política de seguretat. Que fins que les companyes de Sant Adrià en Comú van destapar, bueno, destapar no és la paraula, van comentar en aquest ple que l'Ajuntament no denunciava la crema dels contenidors, no es va començar a fer. Que al maig del 2021 es va aprovar per unanimitat una moció d'Esquerra, Sant Adrià en Comú i més, contra la crema dels contenidors. Es va aprovar per unanimitat. 2 anys després, dels punts de la moció només s'han complert un, que era el d'informar de que s'havia aprovat. És una pena, considerem, que no utilitzar la feina en positiu que es fa des de l'oposició. Doncs ja tenim més Mossos i continuen les cremes de contenidors. Considerem nosaltres modestament que tenim grans professionals a la nostra policia local, que són els qui gestionen els problemes diaris del municipi i a sobre, com fins i tot diferents companys d'aquest ple han llegit, tenen un marc competencial per poder actuar. Hem d'explicar als veïns del carrer Doctor Barraquer com van cremar els seus contenidors amb les càmeres de l'Ajuntament davant. Potser és que no funcionen. Clar, es fa difícil demanar noves càmeres si les que ja tenim no acaben de fer la seva funció. Per tant, només una coordinació entre ciutadania i policia, entre policia local i Mossos, pot fer que l'enganxem infraganti. Però això no passarà. No passarà perquè per fer això cal una policia de proximitat i el PSC va decidir desmantellar-la en el seu moment. Portem més de 14-15 plens reclamant un informe sobre un canvi de model policial des de fa més d'un any, on es van gastar milers d'euros. I al final la sensació és que ni el regidor de Seguretat sap què s'ha fet amb tot això. Què s'està ocultant? On estan els diners? Hi ha una responsabilitat política clara i manifesta. Al nostre parer, calen responsabilitats, calen assumir-les per part d'aquest equip de govern. No val, lo siento, no volverà a passar. Ja són massa casos reiterats d'ocultar informació, de no fer res, de culpar els demés. La gran pregunta és què cal que passi més perquè s'assumeixi alguna mena de responsabilitat i autocrítica. Estem encantats, encantadíssims, que hagin decidit assumir tot el nostre model de seguretat republicana. Aquest que porten anys dient que no serveix. Però també diem que, a part de les fotos i la propaganda, calen accions. Atesa aquesta situació anòmala, disjuntiva entre la realitat i el que es publica, en les polítiques de seguretat d'aquest municipi volem reclamar i reclamem responsabilitats polítiques.